miro, us veig, us conec a molts, a moltes, i veig que hi ha un conjunt de persones amb principis, amb molts principis. Però els principis estan, precisament, per fer-los servir, per fer-los evidents, per fer-los servir, sobretot, en els moments difícils. I hem tingut tantes oportunitats, tantíssimes oportunitats al llarg d'aquests anys de demostrar que eren persones de principis, tot i que eren poquets. Eren persones de principis quan van voler entomar des del tancament de Hongria fins a la legalització de l'esquerra Berchale. Tenien principis quan estàvem en contra de la persecució de la dissidència a Euskadi. Estàvem i teníem principis quan denunciàvem la dispersió dels presos i les preses. Estàvem i teníem principis i els demostràvem quan no siguem gaires ens atrevíem a sortir al carrer, a organitzar-nos i a parlar de llibertat per al País Basc. I hem estat des de fa anys amb el País Basc, ho sabeu. I possiblement hauríem d'anar més enrere, fins i tot el 2007. Us en recordeu del 2007? Quan es va troncar el procés de pau. Era un moment que hi calia ser-hi, i calia ser-hi més que mai. Tampoc érem tants, ni tantes, i hi vam ser-hi. I vam ser-hi perquè volíem defensar un procés de pau i de renovació democràtica, perquè creiem i creurem en la força de la pau, que no és més que la justícia i la llibertat. I anem més enrere encara, en el temps. Anem quan va saltar pels aires la treva de Lizarra el 1998. Llavors també, llavors, sobretot llavors, quan ningú donava ni un duro per apostar pel procés de pau al País Basc, quan poca gent s'atrevia a continuar defensant des de Catalunya, des de diferents plataformes de la pau, la democràcia, Euskadi, Libertat Otegi, etc., vam enfrontar aquells temps durs, aquells temps de tortura, de violència, de repressió, de detinguts, d'un munt de registres a les seus de les organitzacions del País Basc. I vam estar amb l'Arnaldo, perquè ell va dir, res frenarà la pau. I vam dir, d'acord, seguim, estem d'acord, res frenarà la pau. I vam continuar apostant per la raó, per la força de la raó, en lloc de la raó de la força, que era el que es deia des de l'estat espanyol, des de les ments tancades amb els vells esquemes reaccionaris, des de les ments conservadores que no entenien, que no entenen encara què vol dir llibertat, què vol dir justícia, què vol dir un poble lliure. I sí, ens van titllar no de revolucionaris, no d'extremistes, no. Nos llamaron tontos útiles. Érem els tontos i les tontes, una servidora és tonta, érem els tontos i les tontes útils que continuàvem creient i pensant que al País Basc podia haver-hi un real i profund procés de pau. Ens van titllar de tontos útils simplement perquè volíem encendre alguna llum dintre de la foscor d'aquell terrible moment. I vam començar a ser més. I el poble català va demostrar el que hem demostrat altres vegades, que som un país de pau i un país de treva. I que hem fet el que hem pogut i fem el que podem per transformar aquell conflicte, dolorosíssim, amb el seu mapa inacabat de sofriments i contribuir a obrir un nou espai, un nou temps polític i social d'esperança, de molta esperança. Catalunya, nosaltres, el poble, una part important del poble català, d'una manera constant, massiva, pacífica, hem manifestat el nostre rebuig continu a les guerres, d'Iraq, de Síria, d'Afganistan, de Somàlia, de Sudan, a la guerra i a les guerres, a les ocupacions militars de pobles lliures, de pobles sobirans, als conflictes generadors de dolor i generadors de milers i milers d'éssers humans que busquen refugi. Hem estat, som un poble que hem demostrat la nostra fermesa contra l'armamentisme assassí, contra els blocs militars, contra la violència. I hem omplert també els carrers, els hem omplert, amb centenars de milers de persones
una i altra vegada, incansablement, i ho tornarem a fer, exigint llibertat, exigint sobirania per Catalunya, sobirania pel nostre poble, exigint, com s'ha exigit al País Basc, una independència que porti a la conformació d'un nou país, d'aquesta república catalana que desitgem, que construirem i que no construirem sols ni soles, perquè ho farem en un camí que ho farem junt amb altres pobles d'Espanya, amb altres pobles haguts sotmesos per l'estat espanyol, que busquem aquesta independència, aquesta sobirania i aquesta llibertat. Avui la nostra història de lluita, de resistència, ens torna a juntar, ens continua juntant amb la lluita del poble basc. I avui podem dir que sí, que hi ha nous vents de pau i nous vents de llibertat, però que res ens ha estat regalat. Tot ens ho hem guanyat a pols, tot ens ho heu guanyat a pols, tot ens ho guanyarem a pols, perquè tornarem als carrers, tornarem a demostrar qui som, tornarem a exigir, continuarem demanant i continuarem aprofundint aquest camí de sobirania pel que ja hem començat. I per acabar, sí, vents de pau i vents de llibertat, amb tota la gamma de color de verds, amb tota la gamma de color de verds. Volem un País Basc lliure i solidari, com volem que sigui el nostre, perquè sí, perquè s'ha dit, és molt vell, que la solidaritat continua sent i és la tendresa dels pobles. Però nosaltres creiem que la solidaritat és revolucionàriament tendra. Gràcies, Arnoldo, gràcies a tots. Estem amb tu, ja camí per la pau.